quan hem parlat del que havíem d'explicar cadascú, jo no sé si equivocadament o no, però tinc la sensació que jo sí que m'haig d'explicar. Alguns, no molts, però molts dels que esteu aquí, em coneixeu de fa molts anys. I sabeu que gran part de la meva trajectòria política ha estat vinculada al Partit dels Socialistes de Catalunya, partit amb el qual tinc encara molts amics i amb el qual encara m'uneixen coses. El que passa que en un moment donat, aquest país, en el que, després d'una pel·lícula que us estalvio, que és la pel·lícula de l'Estatut, molts arribem a la conclusió de que el recorregut federalista doncs ha quedat parat. No té més recorregut, que no hi ha espai. Fonamentalment perquè la nostra contrapart, Espanya, no vol. I a la mesura que no vol, nosaltres que som gent educada, doncs tampoc no li podem imposar a l'altra part com s'ha d'organitzar, què ha de fer. Si som nosaltres els federalistes, però ells no ho són, no hi ha de fer, no hi ha vol. Sí, no? I arribat a aquesta conclusió, encara passa una cosa més, no? I és que aquest partit, com us parlava, doncs decideix esborrar-se d'allà on està el 80% de la gent d'aquest país que està en el dret a decidir, no? I per tant decideix una cosa a la vegada, no? Decideix que no vol ser actor del que passi en aquest país. No vol representar la majoria. Una majoria construïda a base de matisos, plural, però una majoria. Hi ha gent que té molt clar que Catalunya és una nació i que té tot el dret a decidir quina és la relació que vol tenir Espanya, sobretot després del fracàs, diríem, de la via federalista. I jo soc simplement un d'aquests. Aleshores, doncs, sí que és veritat que em distancio del PSC i començo el que jo li dic un procés d'immersió en el món sobiranista. No era el meu territori, no era allò que em venia, no era la meva tradició, però per curiositat intel·lectual i també, evidentment, personal i humana, doncs faig una immersió. Faig aquesta immersió que passa per l'àmbit social, a l'ANC, a Súmate, i també passa per el reconeixement, no, de les diferents opcions polítiques que hi concorren, no? Des de la CUP, passant per Esquerra Republicana o fins i tot Convergència. No? I aleshores, després de conèixer aquest espai, no? D'entendre la gamma de grisos que hi ha dintre, no? De reconèixer les famílies, me n'adono d'una cosa que és així, que és realment així. I és que, en la mesura que jo em considero una persona moderada, i per això doncs, amb 18 anys em faig del PSC, no? És un lloc on es fan revolucions, no? I soc militant i afiliat a la UGT, que és un sindicat constructiu, de pacte, de negociació, però moderat en definitiva. Doncs jo al final em col·loco just allà on actitudinalment crec que m'hi he de col·locar. I per mi aquest espai el representa perfectament Convergència Democràtica de Catalunya, que ara, doncs, amb aquesta coalició, amb Reagrupament i amb Demòcrates de Catalunya, doncs, construïm plegats això que en diem democràcia i llibertat. Però és que resulta que crec que, més enllà de la meva coincidència en les actituds en aquest espai, hi posa una cosa molt important, i és que estarem tots d'acord que precisament aquesta actitud constructiva, de pacte, que entén el procés des de la centralitat, des de la transversalitat política, des dels matisos, que posa l'accent en fer-ho bé, no necessàriament en fer-ho ràpid, sinó en fer-ho bé, per tant una mica més lent, però en fer-ho bé en definitiva, és allò que nosaltres sabem fer millor com a catalans, construir pactes, i també és veritat que és el pitjor que s'ha de. Jo estic convençut, si m'equivoco, però crec que no, que realment el que posa nerviós a l'estat espanyol en aquest tema, en aquesta qüestió, en el seu procés de plena sobirania de Catalunya, és la nostra voluntat de pacte. Això és el que els desmunta absolutament. Ells estan preparadíssims per disciplinar-nos. Ho han fet tota la vida. Per posar multes, per posar querelles, per dir què has de fer, per amenaçar-te si cal, fonamentalment a nosaltres, que som els que hem estat una mica més sorollosos, diríem, des d'un plan pacífic i democràtic. Hi ha altres sorolls, desgraciadament, que ha viscut aquest país, però per sort crec que superats. I això és el que els posa més nerviosos, perquè a diferència de nosaltres, que ens encanten els empats, que ens encanten els pactes, com a catalans, els ciutadans d'aquest país, a l'estat espanyol qualsevol pacte l'entén com a derrota.
concessió l'entén com a derrota. És un element cultural que ens fa relativament diferents, millors i pitjors, però diferents. Nosaltres entenem la transacció com el pacte proporcionat entre dos parts que no han de perdre la seva essència, qui són, en definitiva, la seva identitat, però han de construir una cosa nova, millor pels dos, win-win, que se'n diu, però ells no. Ells estan preparats per guanyar i estan preparats per perdre. De fet, l'estat espanyol ha perdut molt al llarg de tota la història. I no s'ha pogut construir, com per exemple sí han fet els britànics, la Commonwealth. És un espai d'aliança cultural, de presència i transacció econòmica. L'estat espanyol això no s'ha pogut fer. I per això ens perdrà. Per això ens perdrà. Perquè al final sempre hi ha una boteta que fa passar el tot. Que fa que la gent digui fins aquí. I això ja ens va passar amb tot. Ens deuen una obligació, la que ens va prendre el Tribunal Constitucional. I la farem. Tard o no la farem. Però no la farem com ells la voldríem fer, exigint-la des de la desobediència, perquè no som així, sinó exigint-la des del pacte. Perquè el pacte, davant del pacte, davant de la proposta de diàleg, davant de la proposta constructiva, no per renunciar, sinó per construir el nou estat, perquè realment esdevingui això, el fet que volem que esdevingui és la secessió, des del pacte és com el deixem en evidència davant de la comunitat internacional. És lent, és ben complicat. Segurament en aquest país molta gent ja tenim pressa, perquè estem cansats per tots aquests greuges que explicava abans en Iri. Perquè és dur per la nostra economia, per els treballadors, tenir un estat en contra. No un estat ni tan sols que viu al marge de tu, no, un estat absolutament en contra. I per això pensem que hauria d'acabar això l'abans possible. No? Desgraciadament aquest procés serà més lent del que voldríem, però serà inexorable. El procés de sobirania d'aquest país és absolutament inexorable. I en això, abans s'ha comentat, i ho vinculo evidentment a la meva decisió, i pesa molt una figura que per mi és cabdal, que es diu el president Artur Mas. Últimament, ja no tant, però dies enrere es parla molt de que el qui no importa. Importa el com, el què, el quan, importa tot menys el qui. Jo crec que el qui importa. Jo crec que el lideratge constructiu, positiu, des del coratge, des de la convicció democràtica és fonamental. Perquè més el construeix des d'aquest punt central. Des d'aquest espai on tothom hi pot confluir, on ningú no necessàriament ha de perdre la seva identitat. Jo, com a socialdemòcrata, m'hi sento plenament identificat, en un moment en què no estem parlant de com distribuïm els recursos, que també. Estem parlant fonamentalment de si tenim o no tenim els recursos que necessitem. Si no tenim recursos, si no disposem dels nostres recursos, si el govern de la Generalitat per comprar un bolero li ha de demanar permís a Madrid, no es poden fer polítiques, ni de dretes, ni molt menys d'esquerres, que encara són més cares. I aquesta és la diferència. I per això hem d'entendre el que estan dint històricament aquest país. I és que per primera vegada un genuí representant de la burgesia catalana, liberal, abandona l'aixopluc de les castes de l'Estat, administratives, judicials, polítiques i econòmiques, que t'ofereixen seguretat a canvi d'altres coses. No? I surt a camp obert i li proposa als seus antagònics de classe un pacte. Un pacte per construir un nou estat que generi riquesa, és el CNI, que generi riquesa i que ens repartim la plusvàlua, sense pagar comissió a Madrid, sense la mordida de Madrid. És absolutament improductiva. Davant d'aquesta situació, que és absolutament transcendental, jo, i que no soc representant de la socialdemocràcia, encara que sigui la socialdemocràcia, crec que hem de veure l'oportunitat i no la vegis que set. O que mal fet. Per això jo no soc capaç d'entendre com tota l'esquerra d'aquest país, la que és unionista i la que és sobiranista, no està al costat d'aquest govern defensant que arribin els recursos, denunciant com l'Estat segresta farmacèutics, segresta entitats socials,
segresta la gent que són proveïdors, empreses petites que són proveïdors del govern de la Generalitat per fer un xantatge. Ens estem jugant als recursos. I ho estem fent fonamentalment aquells que més por els fem a l'Estat, els moderats. Aquest no és un procés que es pugui construir des de la radicalitat, perquè Catalunya no és radical. Ja abans agafava una regulera, però diríem que radical no es pot construir des de les ideologies. S'ha de construir des de la centralitat i assumint cadascú les nostres contradiccions a la mesura que són renúncies necessàries per aconseguir una cosa molt millor, que és un estat que realment jugui a favor, que es posi al servei dels ciutadans, que es posi al servei de la nostra economia. Perquè el que està passant va molt més enllà del sentiment de nació, també. Va molt més enllà d'un equipament de greuges. És que fonamentalment és una resposta catalana a la crisi econòmica. Les empreses, el teixit productiu d'aquest país se n'adona que necessitem un estat a favor que hi posi infraestructures, que protegeixi l'ocupació, en definitiva que faciliti l'emprenedoria, perquè si no, de la mà de l'estat espanyol no tenim una oportunitat. I on ha crescut l'economia catalana fonamentalment és a través de la seva internacionalització. Som del conjunt de l'estat espanyol l'economia que més es projecta a l'exterior. Queda poc temps, no? Jo només volia dir que hi ha números que diuen que a un estat propi català li anirà molt bé i hi ha números que diuen que li anirà molt malament. Jo crec que aquí és on s'ha de fer l'acte de fe. Un acte de fe que no és tan acte de fe, perquè jo crec profundament en el dinamisme de l'empresariat d'aquest país. Jo crec profundament en la força de la classe treballadora d'aquest país. En aquest país, des de la fundació de la UGT fins a la fundació de la plataforma Afectats per la Hipoteca, és on passen coses perquè després es projectin a la resta d'Espanya. Tot passa abans a Catalunya que a la resta d'Espanya. Ara només el que hem de fer és anar com som, amb actitud dialogant, amb convicció i determinació, però amb voluntat de pacte. Perquè al final, jo estic segur que no els hi quedarà absolutament més remei que pactar amb nosaltres la separació. Que pactar amb nosaltres l'empat. I l'empat serà 2 estats i una aliança.